El mestre José María Izquierdo em regala amb la seva particular dansa oriental. Una creació de durada curta, però de gran inspiració i bellesa. La introducció ens posa i ens exposa en un tuti del metall per donar pas a continuació al temps de la dansa. El ritme dinàmic ha acompanyat una preciosa melodia que canta el timbre amorós de l'oboè. El tema es reproduïs per dur-nos cap a la segona idea temàtica, un alegro vivo de gran lirisme, cantat per la fusta en pianíssimo i resseguit per uns vells dissenys contrapuntístics que augmenten gradualment per finalitzar amb esplèndida sonoritat. Que la disfrutem.
no ha escoltat mai això de en un lugar de la Mancha de cuyo nombre no quiero acordarme. El Quixot, el Quijote, de Ferrer Ferran. El Quixot és l'obra mestra de Cervantes i una de les més admirables creacions de l'esperit humà. És una caricatura perfecta de la literatura de cavallers, cavalleresca, i els dos personatges principals, Don Quijote i Sancho Panza, protagonitzen, diuen, l'ànima ibèrica. Un és un idealista que viu en un somni etern i que corre aventures i desventures oblidant les necessitats de la vida material. D'altra banda, la persona pràctica, realista i, per descomptat, fatalista. La fantasia sinfònica El Quijote està composta per commemorar el quart centenari de la creació d'aquesta obra. És una composició que pot ser interpretada amb narrador o sense narrador, convertint-se en un poema sinfònic i descriptiu d'una joia literària com Don Quijote de la Mancha. Avui la farem amb narrador. Mestre.
darle el título de señora de sus pensamientos. No desdijese mucho del suyo, ni que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora, vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso, nombre a su parecer músico y peregrino y significativo, como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto. Con mucho deseo de verse ya gobernador de la isla, que su
En esto descubrieron 30 o 40 molinos de viento que hay en aquel campo. Y así como Don Quijote los vio, dijo a su escudero: la aventura va guiando nuestras cosas mejor de lo que acertábamos a desear, porque ves allí, amigo Sancho Panza, donde se descubren 30 o pocos grandes devorados gigantes, con quienes pienso hacer batalla y quitarles a todos las vidas, con cuyos despojos comenzaremos a enriquecer, que esta es buena guerra y es gran servicio de Dios quitar tan mala simiente de sobre la faz de la tierra. Unidos de antaño, no hay paz.
s'havíem quedat a la cresta de l'àguila. Es tracta d'una obertura que es feu per encàrrec de l'Explorer Wind Symphony de Manchester. És una peça brillant estructurada en tres moviments ininterromputs que es mostra de manera extraordinària la combinació allegro, adagio, allegro. Al final destaca la bella melodia del saxo. En conjunt és una obra de gran lirisme que no deixaran passibles i que tot seguit ho comprovaran vostès mateixa. Demanem de nou la presència a l'escenari del director de la Unió Musical, Filibert Mira.
molt enfadat i greument decebut amb el món i els seus habitants. Déu decideix enviar a la Terra un diluvi que posa final a tot. Però abans encarrega el vell Noé, l'únic home bo i just sobre la Terra, que construïsca un arca gegant i que embarqui a una parella de cada espècie dels animals. Al principi de l'obra poden sentir les petjades dels animals que desfilen ordenadament per pujar a l'arca, des dels més menuts fins als més grans. I així s'inicia la primera travessia per la mar. Però una forta tempesta després desfà la pau del tranquil trajecte i posa en perill l'embarcació. El cel s'ha tornat fosc, el vent bufa feroge i les ones s'alcen rebels contra la nau. Els animals estan nerviosos, la por domina la situació. El diluvi, que dura 40 dies i 40 nits, va destruir la terra. Tots moriren, excepte aquells animals que havien pujat a l'arca. Després de la tempesta ve la calma i l'arc de Sant Martí dibuixa al cel un somriure ple de colors. Una cançó d'esperança amb un missatge. La vida tornarà a regnar sobre la terra.
la llegenda del llac Flathead, de Carl Vitron. Així com tot el món coneix les històries sobre el monstre del llac Ness, a l'estat americà de Montana és famosa la llegenda del monstre del llac Flathead, un misteri de què es fa ressò a aquesta gran obra de manera espectacular. Carl Wittroff es va inspirar en aquesta història per compondre un poema simfònic que relata estranys i sorprenents esdeveniments, amb un únic protagonista, una espècie de peix d'esturió gegant de més de 5 metres de longitud, que va canviar la vida dels habitants del llac Flathead. Realitat o llegenda? Immersos en aquesta aventura musical, vostès tenen avui, ara, l'oportunitat de resoldre el dilema. Thank you.